En el nom del Pare i del Fill i de l'Esperit Sant. Amén. Germanes i germans, que la gràcia i la pau de Déu el nostre Pare i de Jesucrist el Senyor siguin amb tots vosaltres. Amb aquest solemne Ave Maria hem començat aquesta celebració de l'Eucaristia. Perquè nosaltres, com ella, volem també escoltar la paraula de Déu. Volem que aquesta paraula vagi fent vida en el nostre cor. Ens vagi transformant. Per què? Perquè puguem esdevenir, recordeu, diumenge passat, sal de la terra i llum del món. Aquest és el nostre desig. I a més, també volem alimentar-nos del seu cos i de la seva sang. Ho farem en aquesta celebració de l'Eucaristia. I tots vosaltres, que per algun motiu, ja sigui per edat, per la malaltia o per la impossibilitat de poder assistir físicament a la celebració de l'Eucaristia de les vostres esglésies o parròquies, no podeu, no en dubteu pas que, des del vostre desig sincer de participar d'aquesta comunió, el Senyor, d'una manera molt especial, es farà present també i us donarà vida. Us portarà alegria, us portarà consol. Aquesta és la nostra esperança i per això, un cop més, li diem gràcies a Déu. Gràcies perquè ens estima i perquè ens convoca. Gràcies perquè per a ell som importants i s'alegra de veure'ns ara tots junts reunits com a comunitat cristiana. I alhora també reconeguem humilment els nostres pecats, aquelles ferides, aquell dolor, aquelles coses de les quals sincerament ens penedim. Demanem perdó al Senyor. Jo confesso a Déu Totpoderós i a vosaltres, germans, que he pecat per culpa meva de pensament, paraula, obra i omissió. Per això demano a la Verge Maria, Mare de Déu, als àngels i als sants i a vosaltres, germans, que pregueu per mi a Déu nostre Senyor. Que Déu omnipotent s'apiadi de nosaltres, ens perdoni els pecats i ens dugui a la vida eterna. Amén.
Cantem junts ara l'himne del Glòria a Déu. Thank you.
Preguem. O Déu, vos prometeu d'habitar en els nets i humils de cor. Feu que per la vostra gràcia siguem dignes de la vostra estada entre nosaltres. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que amb vos viu i regna, en la unitat de l'Esperit Sant, Déu, pels segles dels segles. Jesús va venir al món a aclarir i completar la llei. Ens va sorprendre i ens va escandalitzar amb la seva denúncia del que ha de ser i el que no ha de ser la llei. La llei ha de servir per ajudar-nos a apropar-nos a Déu. És per això que ell va desmuntar aquells preceptes que ofeguen i no ajuden pas la nostra santificació. I d'altra banda va modificar aquella norma i la va fer més exigent perquè no ens quedéssim en el no mataràs, sinó que ampliem a no et barallaràs o no difamaràs i no insultaràs. Lectura del llibre de Jesús, fill de Cira. Si tu vols, guardaràs els manaments. Ets tu qui has de decidir si et mantindràs fidel. Tens al davant foc i aigua. Pren el que tu vulguis. L'home té al davant la vida i la mort. Li donaran allò que voldrà. La saviesa del Senyor és gran. El Senyor és molt poderós i tot ho veu. Els ulls de Déu veuen el que ell ha creat. Ell coneix tot el que fa cadascú. No mana a ningú que faci el mal, ni autoritza a ningú a pecar. Paraula de Déu. Lectura de la primera carta de Sant Pau als cristians de Corint. Germans, els qui tenen una fe prou madura
sí que els ensenyem una saviesa, però una saviesa que no és del món present ni dels seus dirigents, que estan a punt de ser destituïts, sinó la saviesa enclosa en el pla que Déu s'ha proposat amagada fins ara, però que abans de tots els temps Déu ja tenia decidida perquè sigui la nostra glòria. Cap dels dirigents del món present no l'havia coneguda, perquè si l'haguessin coneguda mai no haurien clavat a la creu del Senyor de la glòria. Per tal, com diu l'Escriptura, cap ull no ha vist mai, ni cap orella no ha sentit, ni el cor de l'home somniava això que Déu té preparat per als qui l'estimen, per a nosaltres. Déu ens ho ha revelat per obra de l'Esperit, ja que l'Esperit penetra a tot arreu, fins al més profund de Déu. Paraula de Déu. El Senyor sigui amb vosaltres. Lectura de l'Evangeli segons Sant Mateu. En aquell temps, Jesús digué als seus deixebles: no us penseu que jo vinc a desautoritzar els llibres de la llei i dels profetes. No vinc a desautoritzar-los, sinó a completar-los. Us ho dic amb tota veritat. Mentre durin el cel i la terra, no passarà per alt ni la lletra més menuda, ni el tret més insignificant dels llibres de la llei. Tot es complirà. Per tant, aquell que deixi de complir un dels manaments més petits i ensenyi als altres a fer el mateix, serà tingut pel més petit en el regne del cel. Però aquell que els compleixi i ensenyi a fer-ho, serà tingut per gran en el regne del cel. Jo us dic que si no sou més justos del que ho són els mestres de la llei i els fariseus, no entrareu pas al regne del cel. Ja sabeu que els antics els van manar: no matis. I tothom que mati serà reu davant del tribunal. Doncs jo us dic, el qui s'enfadi amb el seu germà serà reu davant el tribunal. El qui digui al seu germà una paraula de menyspreu serà reu davant el Sanedrí, i el qui l'insulti acabarà al foc de l'infern. Per això, ni que et trobis ja a l'altar, a punt de presentar l'ofrena, si allà et recordes que un teu germà té alguna cosa contra tu, deixa allà mateix la teva ofrena i vés primer a fer les paus amb el teu germà. Ja tornaràs després a presentar la teva ofrena. Si algú et porta al jutjat, mentre hi aneu, enteneu-vos de seguida. Abans no et posi en mans del jutge, i el jutge en mans dels guardes, i et tanquin a la presó. T'ho dic amb tota veritat: un cop allà no en sortiràs que no hagis pagat fins l'últim cèntim. Ja sabeu que està manat: no cometis adulteri. Doncs jo us dic, tothom que mira una dona amb mal desig, en el fons del cor ja ha comès adulteri. Per això, si el teu ull dret et fa caure en pecat, arrenca-te'l i llença'l. Val més que es perdi un dels teus membres
i que no sigui llançat a l'infern tot el teu cos. I si la teva mà dreta et fa caure en pecat, talla-te-la i llença-la. Val més que es perdi un dels teus membres i que no sigui llançat a l'infern tot el teu cos. També està manat, si algú es divorcia de la seva dona, que li doni un document on consti el divorci. Doncs jo us dic, tothom qui es divorcia de la seva dona, fora del cas d'una unió il·legal, en fa una adúltera, i el qui es casa amb una repudiada comet adulteri. També sabeu que els antics els van manar, no trenquis els juraments, i també compleix tot allò que has jurat en nom del Senyor. Doncs jo us dic, no juris mai, ni pel cel, que és el tron de Déu, ni per la terra, que és l'escambell dels seus peus, ni per Jerusalem, que és la ciutat del gran rei, ni pel teu cap, ja que tu no pots ni fer tornar blanc o negre un sol cabell. Digueu senzillament sí quan és sí, no quan és no. Tot allò que dieu de més ve del maligne. Paraula del Senyor. Molt estimats germans i germanes, veieu que avui ens acompanya un cor que ens heu ajudat a celebrar amb molta solemnitat aquesta missa. Els cants molt macos. Sou dos cors, em sembla. Cors de veniu de Centelles i de Torelló. Cor Cervià i també el cor Cantus Firmus. Moltíssimes gràcies per ser aquí i sobretot també pel treball que suposa també preparar una celebració com aquesta. Moltíssimes gràcies. I també una salutació a les vostres famílies que us estan veient, als vostres veïns, també. Totes les persones que veniu aquí, a les germanes religioses, també, que ens acullen cada diumenge, l'Eduard, el seminarista, i tots, tots els que veniu aquí. I com deia al principi de la celebració, és un goig, sempre és una ocasió de trobar-nos aquí tots junts en aquest moment, en aquesta celebració nostra, aquesta missa que és la nostra. Pensem especialment, doncs, tantes i tantes persones que no podeu sortir de casa perquè sou molt grans o perquè esteu malalts. I aquest moment és un moment molt important. Vosaltres, quan podíeu, sí que anàveu a la vostra parròquia, a la vostra església. Ara ja és difícil. I aquesta esdevé aquesta comunitat vostra. Altres, potser, esteu veient i ho esteu celebrant també aquesta missa i després anireu a la vostra parròquia. Això també ho feu molts. Està molt bé, doncs, de poder participar d'aquí i després ja anireu amb la vostra comunitat. Voldria saludar molt especialment també a les persones que ens seguiu de lluny, d'altres països, que em consta també que segueixen aquesta celebració. I també les persones, em van fer arribar també una constància, que des de la presó també seguiu aquesta celebració de l'Eucaristia. Mireu, aquesta lectura que hem escoltat avui s'emmarca precisament en el capítol 5è de l'Evangeli de Mateu. Aquest capítol és molt important perquè forma part del gran sermó de la muntanya. En ell, l'evangelista recull els aspectes, jo diria, un dels aspectes fonamentals de la predicació de Jesús. Aquest capítol que comença, recordeu, amb un text, diríem, gairebé importantíssim de l'Evangeli, com són les benaurances. I a través d'aquests capítols, Jesús anirà parlant a aquells deixebles seus i a la gent que els escolta, donant-los, com dic, allò que és essencial del seu missatge. Aquella proposta de vida. Avui ens fa veure precisament el sentit últim, també, dels manaments. Pensem, per exemple, en els infants. No sé si us heu fixat, els infants, quan són petits, precisament perquè estan creixent i formant-se el seu marc d'actuació, podríem dir aquella seva ètica i moral. Quan són petits, potser ells no ho saben, però ells van provant. I van provant en la seva actuació. Qui els marca els límits? Qui els avisa de dir, ep, fins aquí podem arribar? Sens dubte que són els pares. I com dic, moltes vegades els infants van provant, ells van provant
fins que veuen que els pares els diuen «Ep, això ja no ho pots fer». I per què els pares diuen «fins aquí»? És que s'han posat d'acord i arriben a un consens? No, perquè en el fons és aquell límit que saben que si el traspassen es faran mal a ells mateixos. I així els infants van creixent també, i van creixent amb la seva, en el seu creixement com a persones, el seu creixement també moral. Després també hi haurà altres referents, la pròpia societat, l'escola, l'església, que ajudaran a conformar també aquest programa de vida personal. I sabem quins són els límits. Però si els límits els reconeixem que són importants, el que és més important encara és sobretot l'esperit d'aquesta manera de viure. Mireu, avui Jesús ens feia referència a alguns dels manaments importants que formen part del decàleg. No mataràs, no cometràs adulteri, no juraràs, no prendràs el nom de Déu en va. I fixeu-vos com és veritat que en el nostre món, si evitéssim això, home, ja milloraríem moltíssim. Pensem en la gran quantitat, per exemple, d'homicidis, assassinats que hi ha en el nostre món constantment. Fins i tot en la nostra societat anem veient el grau de violència que hi ha. Sens dubte, com dic, si visquéssim aquest gran manament de dir «no mataràs», guanyaríem moltíssim, moltíssim. Però més enllà d'això, pensem ara en les nostres realitats, en el nostre entorn. I vull que penseu, almenys, en dues situacions. La primera situació, la família, la pròpia família. I després, un altre àmbit que no sigui la família. Per exemple, ara penso en els que esteu en les residències, els que m'esteu escoltant i viuen a la residència. Poso aquests dos exemples. Està clar que, gràcies a Déu, Déu ens en lliure, que ni a la família ni a la residència nosaltres no hem matat pas a ningú. I podríem estar satisfets ja només per això? Pensem en moltes realitats nostres, com dic, les famílies o la residència, que, d'acord, potser cap de nosaltres hem matat ningú, però allà costa viure fins i tot un ambient de veritable vida, un ambient que ens ajudi a donar gràcies del do a la vida. Per això, com dic, no ens podem acontentar simplement en dir «aquesta llei ja l'he complerta», perquè aquest és el perill de la llei. Les lleis són necessàries, està clar. Però també hem fet experiència que a vegades en l'ús de la llei es poden cometre injustícies, greus injustícies. La llei és un referent, però no ho pot ser només tot. El més important és allò que inspira aquella llei. Quan el Senyor ens diu «no mataràs», s'està referint només exclusivament a treure la vida de l'altre? O també ens està dient en el fons de cuidar la vida de l'altre, de fer que l'altre tingui ganes de viure, estant al nostre costat, de possibilitar que les persones puguin desenvolupar i créixer en alegria, en felicitat, en confiança. No serà això el que també ens està dient el Senyor? Recordeu, diumenge passat, quan escoltàvem l'Evangeli, que estem cridats a ser sal de la terra i llum del món? Molt bé, potser no he matat mai a ningú. Però la gran pregunta és després, i jo, a la meva família, a la residència on visc, puc esdevenir aquella sal que dóna gust? Puc ser aquella llum que dóna escalf i claror? O potser no ho soc? Per això, germanes i germans, jo crec que el Senyor ens anima precisament, ens ha dit això. La importància dels manaments, però sobretot anar al gran esperit, al compliment fins i tot d'allò que sembla més petit, perquè en allò es juga la nostra persona. I això és el que nosaltres estem cridats a ser i a fer. Que ens ajudi el bon Déu. I sobretot, que, com ens deia ell també el Senyor, que quan ara venim aquí i oferim la nostra ofrena i participem de l'Eucaristia, no podem tornar d'igual manera. Hem de tornar canviats. Aquest aliment s'ha de notar en la nostra vida i s'ha de notar precisament en aquests petits detalls, que són l'esperit dels manaments, que els volem viure en plenitud, per ser precisament un reflex de l'amor de Déu a la nostra família, a la nostra residència, siguem on siguem.
precisament com a comunitat de creients, professem la nostra fe tot dient: crec en un sol Déu, Pare Totpoderós, Creador del cel i de la terra, de totes les coses visibles i invisibles, i en un sol Senyor Jesucrist, Fill unigènit de Déu, nascut del Pare abans de tots els segles, Déu nat de Déu, llum resplendor de la llum, nascut del Déu veritable, engendrat, no pas creat, de la mateixa naturalesa del Pare. Per ell tota cosa fou creada, el qual per nosaltres els homes i per la nostra salvació davallà del cel, i per obra de l'Esperit Sant s'encarnà de la Verge Maria i es feu home. Crucificat després per nosaltres, sota el poder de Ponç Pilat, patí i fou sepultat, i ressuscità el tercer dia, com deien ja les Escriptures, i s'empujà al cel, on seu a la dreta del Pare, i tornarà gloriós a judicar els vius i els morts, i el seu regnat no tindrà fi. Crec en l'Esperit Sant, que Senyor infon la vida, que procedeix del Pare i del Fill, i juntament amb el Pare i el Fill és adorat i glorificat, que parla per boca dels profetes, i en una sola Església santa, catòlica i apostòlica. Professo que hi ha un sol baptisme per donar el pecat, i espero la resurrecció dels morts i la vida de la glòria. Amén. Presentem al Pare ara les nostres pregàries per nosaltres i pel món sencer. Preguem tot dient: escolteu-nos, Pare. Escolteu-nos, Pare. Per l'Església i per tots els qui la formem, que siguem llum i esperança per al món, donant un bon testimoni en la nostra vida. Preguem. Escolteu-nos, Pare. Per tots els cristians, que la nostra fe ens porti a treballar solidàriament pels nostres germans, especialment pels més febles i necessitats. Preguem. Per tots els qui pateixen, que sentin sempre molt a prop la força de Déu que no els abandona. Preguem. Escolteu-nos, Pare. Pels països pobres, pels homes i dones que passen fam, que els qui dirigeixen el nostre món globalitzat facin el que cal per resoldre aquestes situacions injustes. Preguem. Escolteu-nos, Pare. Per tots nosaltres, que la celebració de l'Eucaristia ens alimenti per viure amb més intensitat el nostre camí de seguiment de Jesús. Preguem. Escolteu-nos, Pare. Aquest cap de setmana ha tingut lloc, de fet té lloc, al Congrés Nacional del Laicat a Madrid, fent present totes les realitats d'apostolat dels laics. I demanem al Senyor pels fruits d'aquesta trobada, sobretot perquè tots els participants, em consta que ho valoren moltíssim, doncs vinguin ben animats. I sobretot que sapiguem tots valorar el gran tresor que signifiquen els laics, descobrir la consciència i la nostra realitat com a poble de batejats, la importància en la comunitat cristiana. Preguem al Senyor. Escolteu-nos, Pare. Escolteu, Pare, totes aquestes pregàries que en feu us adrecem. Per Crist, Senyor nostre. Amén. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies.
Pregueu, germanes i germans, perquè aquest sacrifici meu i vostre sigui agradable a Déu Pare Omnipotent. Que el Senyor rebi de mans vostres aquest sacrifici, en lloança i glòria del seu nom, també de la nostra llei i de tota la seva santa. Senyor, que aquesta Eucaristia ens purifiqui, ens renovi i sigui motiu del premi promès als qui compleixen la vostra voluntat. Per Crist, Senyor nostre. Amén. El Senyor sigui amb vosaltres. Amunt els cors. Donem gràcies al Senyor Déu nostre. És realment just i necessari, és el nostre deure i és la nostra salvació, que sempre en tot lloc per a sant us donem gràcies per Jesucrist, el vostre fill estimat. Ell és la vostra paraula per la qual vau crear totes les coses. Vos ens l'heu enviat com a Salvador i Redemptor, encarnat per obra de l'Esperit Sant i nascut de la Verge Maria. Ell, per complir la vostra voluntat i guanyar per a vos un poble sant, estengué els braços a la creu. Així destruïa la mort i ens feia conèixer la resurrecció. Per això, amb els àngels i amb els sants, proclamem la vostra glòria tot dient. Sou realment sant, Senyor, font de tota santedat. Santifiqueu, doncs, aquestes ofrenes fent que hi davalli el vostre esperit com la rosada, perquè es converteixin per a nosaltres en el cos i en la sang de Jesucrist, nostre Senyor. Ell, en oferir-se lliurement a la passió, prengué el pa i, dient l'acció de gràcies, el partí i el donà als seus deixebles, tot dient: «Preneu i mengeu-ne tots, que això és el meu cos entregat per vosaltres». Igualment, havent sopat, prengué el calze i, novament donant-vos gràcies, el passà als seus deixebles, tot dient: «Preneu i beveu-ne tots, que aquest és el calze de la meva sang, la sang de l'aliança nova i eterna, vessada per vosaltres i per molts en remissió dels pecats. Feu això, que és el meu memorial». Thank you.
Proclameu el misteri de la fe. Per això, fent el memorial de la mort i de la resurrecció del vostre fill, us oferim, al Pare, el pa de la vida i el calze de la salvació, i us donem gràcies perquè ens heu fet dignes de servir-vos a la vostra presència. Us supliquem humilment que l'Esperit Sant uneixi en un sol cos els qui participem del cos i de la sang de Crist. Recordeu-vos, Senyor, de la vostra Església, estesa per tot el món, i convocada aquí en el dia que Crist ha vençut la mort i ens ha fet participar de la seva vida immortal. Feu-la perfecta en la caritat, juntament amb el Papa Francesc, amb el nostre bisbe Josep Àngel, amb el seu bisbe auxiliar Salvador i amb tots els pastors del vostre poble. Recordeu-vos també dels nostres germans que moriren en l'esperança de la resurrecció i de tots els difunts que descansen en el si de la vostra misericòrdia. Admeteu-los a contemplar la llum de la vostra mirada. Us preguem que tingueu pietat de tots nosaltres i feu que amb la Verge Maria, Mare de Déu, amb Sant Josep, el seu espòs, amb els apòstols i els justos de tots els temps que han viscut en la vostra amistat, tinguem part en la vida eterna i puguem lluar-vos i glorificar-vos per Jesucrist, el vostre Fill. Per ell, amb ell i en ell, vos Déu, Pare omnipotent, en la unitat de l'Esperit Sant, rebeu tot honor i tota glòria pels segles dels segles. Amén. Fidels al manament del Salvador i seguint el seu diví mestratge, junts us hem dit: Pare nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre regne. Facis la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres deutors. I no permeteu que nosaltres caiguem a la temptació, ans deslliureu-nos de qualsevol mal. Allibereu-nos, Senyor, de tots els mals, feu que hi hagi pau als nostres dies. I per la vostra misericòrdia guardeu-nos de pecat i de qualsevol pertorbació mentre esperem l'acompliment de la nostra esperança, la manifestació de Jesucrist, el nostre Salvador. Senyor nostre Jesucrist, que diguéreu als apòstols, us deixo la pau, us dono la meva pau. No mireu els nostres pecats, sinó la fe de l'Església. Doneu-li aquella pau i aquella unitat que vos vau demanar. Vos que viviu i regneu pels segles dels segles. Amén. La pau del Senyor sigui sempre amb tots vosaltres. Germanes i germans, doneu-vos la pau. Yeah.
Mireu l'anyell de Déu, mireu el qui lleva el pecat del món, feliços els convidats a la seva taula. Senyor, no sóc digne que entreu a casa. Digueu només la paraula. La pregària de la radicalitat. Senyor, ens interpel·les, ens provoques, ens mous. Davant les teves paraules no quedem indiferents. Quina joia seria complaure't, Senyor. Ens crides a ser perfectes, que diguem sí quan és sí i no quan és no. No deixis d'estar en tot moment amb nosaltres, al nostre costat. Cada dia, sobretot d'aquesta setmana que comencem. Entre els difunts recordem avui especialment el senyor Jorge Arandes, que va ser director de Ràdio Nacional i Televisió Espanyola a Catalunya. Va morir la matinada de dijous als 90 anys d'edat a Barcelona, després d'una llarga trajectòria en la gestió de mitjans de comunicació. També tenim present Jaume Aymar Montón, pare del sacerdot Jaume Aymar i Regolta. Ens deixava ahir als 91 anys d'edat. I encara preguem per l'ànima de Teresa i Vicente, pares d'una seguidora habitual d'aquesta missa, ja difunts des de fa un temps. Senyor, acull els qui ens han deixat, especialment els qui seguien aquesta celebració fins a la seva mort. Amén. Preguem. O Déu, que heu volgut que participéssim d'un sol pa i d'un sol calze, feu que visquem de tal manera que, formant tots plegats l'únic cos de Crist, contribuïm a la salvació del món. Per Crist, Senyor nostre, el Senyor sigui amb vosaltres. Que us beneixi Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Hem començat la celebració cantant a la Mare de Déu. L'acabarem també un cant a la Mare, un cant ben conegut que tots sabem. Bona setmana a tots, fins diumenge que ve, si Déu vol, aneu-vos en pau. Donem gràcies.